Benvingut a la demo online de Bingo Intelligence. En aquesta presentació veurem la facilitat per crear un quadre de comandament en Bingo. Bingo s'ha creat pensant en l'usuari de negoci, i aquesta ha estat la primera de les prioritats. Altres eines similars són complexes i només uns pocs usuaris experts poden aprofitar les seves característiques. Bingo és diferent, és extremadament senzill. En Bingo qualsevol pot crear o consultar un informe dinàmic i treure el màxim profit de les dades de la seva empresa. I tot a un preu molt inferior al d'altres productes similars. En tan sols 10 minuts coneixerem les característiques principals de Bingo i veurem per què és una aplicació única en molts aspectes. En aquest exemple, crearem un quadre de comandament per una cadena de llibreries. En primer lloc, crearem una carpeta per agrupar els informes del quadre de comandament. El primer informe consistirà en 4 taules amb la informació de vendes per país, població, botiga i més. D'entrada, l'informe està completament en blanc, per la qual cosa el dividirem en 4 panells, per exemple, d'aquesta manera. Ara només cal seleccionar la informació que volem mostrar en cada panell. En primer lloc, arrossegarem l'any i les vendes. Filtrarem per mostrar únicament les vendes del 2008. Afegirem també el país. D'aquesta manera obtenim una taula amb les vendes de cada país pel 2008. En el següent panell mostrarem les vendes per població, ordenades de major a menor. En el tercer panell mostrarem les vendes de cada botiga, també amb ordre descendent. I finalment, en el panell inferior mostrarem les vendes mes a mes. Per ordenar correctament els mesos, arrossegarem el número de mes, l'ordenarem i ocultarem la columna. Aquest panell el transformarem en un gràfic. Existeixen diferents tipus de gràfics. En aquest cas utilitzarem un gràfic de columnes. Es pot configurar el format desitjat ajustant les propietats. Per exemple, canviant el color de les barres, o ajustant el format de l'eix. També es poden utilitzar plantilles predefinides per aplicar un format de manera ràpida. Per exemple, convertir aquest panell en un gràfic de línies, un gràfic de barres, o un gràfic d'àrees. Per defecte, les 4 taules són independents i no hi ha cap relació entre elles. Crearem les dependències perquè al seleccionar un país ens mostri les seves poblacions i al seleccionar una població ens mostri les seves botigues. També relacionarem aquests 2 panells. Observem que al seleccionar Espanya ens mostra les vendes de totes les poblacions d'Espanya. I al seleccionar Barcelona ens mostra les vendes de les 3 botigues d'aquesta ciutat. I finalment podem veure les vendes d'una botiga en concret. Una altra funcionalitat única de Bingo és la possibilitat de subdividir els panells existents. D'aquesta manera. Fixeu-vos com hem creat una nova fulla on poder afegir nova informació. Per exemple, en el panell de l'esquerra afegirem les vendes per trimestre i en el panell de la dreta mostrarem el detall setmana a setmana. Ara ja només falta crear les dependències entre els nous panells.
Observem com al seleccionar diferents trimestres s'actualitza la informació per setmanes. Una altra possibilitat interessant de Bingo és la capacitat de seleccionar directament en un gràfic. Observeu com s'actualitza la informació setmanal. Anem a crear el nostre segon informe. I així continuarem descobrint altres característiques de Bingo. L'informe que acabem de crear està completament en blanc. En aquest cas, l'estructura serà diferent a la de l'anterior informe. Dividirem la fulla verticalment. En el panell esquerre crearem un arbre jeràrquic amb els anys i mesos de la següent manera. En el panell de la dreta mostrarem una taula amb aquestes columnes. Editorial, vendes i marge. Ara crearem una columna calculada amb el percentatge del marge sobre les vendes. Ho farem amb l'assistent de fórmules. Li donem un nom al nou indicador, introduïm la fórmula, definim el format adequat i ja tenim la nova columna. Anem a crear un format condicional. Bingo ofereix moltes opcions. Podríem destacar les 10 editorials amb major marge o les que es troben dins d'un interval determinat. En aquest cas apliquem un gradient vermell, groc, verd en funció del marge de cada editorial. Observeu com ara el marge mostra les diferents tonalitats. Per a finalitzar aquesta presentació, anem a veure algunes de les opcions que ofereix Bingo per navegar per la informació. Per exemple, es poden substituir les editorials que apareixen en aquesta taula per les categories de llibres d'aquesta manera. Ara podem aprofundir en els llibres de filologies i veure la informació per editorial. Observeu que apareix un menú on podem seleccionar una categoria diferent. Seleccionem els llibres de gastronomia. Finalment, podem consultar els títols de gastronomia d'una editorial determinada. Veiem que en aquest cas tots els llibres es venen amb el marge adequat. Per finalitzar la navegació podem desfer el drill down amb aquest botó. Ja hem finalitzat el segon informe. Aquesta pestanya l'anomenarem Anàlisi de producte. Acabem de veure una demostració de com construir un quadre de comandament en tan sols 10 minuts. Coneix altres eines del mercat que puguin fer el mateix? Nosaltres no. Per això Bingo és diferent i únic. Amb Bingo podrà crear aplicacions tan complexes o tan senzilles com necessiti. Podrà crear quadres de comandament per consultar la informació del seu departament o de la seva empresa. Amb Bingo, qualsevol pot crear un informe dinàmic. D'una manera extraordinàriament senzilla. Permet invertir més temps en analitzar la informació i menys en cercar-la i preparar-la. I sense renunciar a cap de les característiques necessàries d'una eina de business intelligence. Moltes gràcies per la seva atenció. Si desitja més informació sobre Bingo, visiti la nostra pàgina web.